No vull que em segresteu el pensament dintre de fets o fórmules pactades. Vull com les aus les ales lliberades per volar en tot moment. Ara dreta, ara esquerra per l'espai, ple d'infinites rutes invisibles. No vull destorns forans, límits noïbles, que a bestreta m'imposin un camí. Vull ser plenament mestre de mi i no un esclau de forces alienes, en tant que humanes míseres fallibles. Vull les facultats plenes, servar de mon privat discerniment i en mi respectar fos que en altres respecto sense protesta. Enorreada o xalesta, amb jors plàcids o durs, vaig rebre de Déu la meva vida i sols en ell li vull donar. Sols d'ell vull estar a l'almenar i sols d'ell rebre lleis i pauta i mida, sense manifestés per entremig que en matosser trepitj de mesuracions la pau violin i que mentre ells volin a mi vulguin privar-me de volar. Qui per son diví entoix me va crear, alhora performava mon destí. I així, del qui, per mi és tot jo i jo tot d'ell. Sols vull estar al franc servir. Sols vull estar al sofrir del jorn de ma naixença fins al jorn de morir. Canteu bruns en l'humón, sa cançó misteriosa, tot és un concert immens per qui no té l'ànima sorda. De lo poc que jo he comprès, aquí te n'ensenyo mostra, les mostres no valen gens, la cançó és la que és hermosa. Sols que canta dins els cors i no sent de part de fora. Qui la vulga oir ben bé, no cal pas que escolti a l'home, que ha d'obrir de bat a bat la seva ànima devota i escoltar de l'infinit los cants sota l'ample volta. Sols així sabrà com són les cançons misterioses. Jo tinc una oca en mon jardí, una oca blanca com un cigne que sempre va d'ací d'allí, majestuosa, grava i digna. Sens mirar enlloc i amb aire estrany, allarga el coll lluny de la terra i encerta d'esma el viarany que l'acompanya on l'aigua xerra. L'obreu estany sembla un mirall on l'aigua raja escumejanta com una troca de cristall que riu i riu, que canta i canta. Son miroteig meravellós a l'oca blanca hipnotitza. La tempta el goig voluptuós, la sedueix, la fanatitza. I allarga el coll cap a l'estany on l'aigua riu amb rialla franca i es precipita dintre el bany com enartada l'oca blanca. Sota el canó del brollador se retorceix fantasiosa, mirall en l'aigua sa blancor, la becarreja neguitosa, retors lo coll com blanc serpent sota la fulla i flor de liri. Lo submergeix a la batent, s'esdebatega en ple deliri. I amb joc de perles i brillants, l'aigua la cobra i l'enmantella i juga amb foix com dos amants, l'oca de neu i l'aigua vella. Després, rendida de jugar,
surt l'oca blanca igual que un cigne i torna a anar d'ací d'allà, majestuosa, grava i digna. No té company ni n'ha tingut, viu sense parella i sola, sola, en la florida quietud, plena de llirs i corretjola. Quan ve la nit, son estrany crit, creua vibrant per l'ombra bruna i es veu vagar com blanc esprit sota el raig pàl·lid de la lluna. I com misteri atzarador, cada jorn trobo en l'herba humida son fruit d'amor sense l'amor, son fruit de vida sense vida. En quina nossa s'ha format l'estèril ou ple de misteri? Quina imanesca l'ha engendrat l'oca blanca sense ser-hi? Tal volta l'aigua de l'estany que amb l'oca juga i l'enmantella és la que fa el miracle estrany, la portentosa meravella. Jo tinc una oca en mon jardí, una oca blanca com un cigne que sempre va d'ací d'allí, misteriosa, grava i digna. Dins de la gàbia amb el que el van vendre hi ha un serviu empresonat, un pobre ocell que van sorprendre en son palau d'un camp de blat. L'ossegadors, amb colla folla, van veure córrer l'innocent i esvalotant tota la colla va dar-li caça diligent. Sota una garba, un urpador me caigué de sobte al damunt d'ell. Sonà un crit ronc, volà una ploma i es quedà pres lo pobre ocell. De la pitrera ardenta xopa del segador captivador, esborrifat com una estopa, passà la gàbia mort de por. Des de llavors, fa 5 anyades, no s'ha mogut de son reixat, mai més en presses esvolades, mai més s'ha vist un camp de blat. Los horitzons i l'espai lliure s'han fos per sempre son ull viu. Té un pam de lloc on morir i viure, té un pam de lloc on ser captiu. Però cada any tantor se tansa amb sa jardor lo mes de juny, i cada camp una esperança, i llula fals en cada puny. La pobra guatlla presonera, corrent feliç, son pam d'espall, es cogineix amb gran delera, cridant l'aimant que no haurà mai. Canta seguit amb força estranya, son cant de cel exasperat. Més res contesta amb cap companya, de les que hi ha pels camps de blat. Sota els dossers de les roselles i entre el brandeig d'espigues d'or, prou que ha trobat cap d'una d'elles sa hora de ple, son aimador. I el crit de foc de la reclosa se repeteix a cada punt, i brums, i creix, i no reposa, i s'esvaneix espai amunt. I solament quan les roselles s'han esfullat i el gra és molt, i s'esgarrien les parelles i amb poca força escalfa el sol. Sols a llavors la mesquineta, boia esplomant-se, perd la veu i en sa presó, arrupida i quieta, dona la vida un altre déu. De nou és fosa s'aventura, de nou sa força desflorir, de nou és trista la natura i tot arreu torna a ruir. On s'han anat son gran desfici? Quin fruit n'ha tret de son turment? Quin bé portar son sacrifici? Qui compadir son trist llament? Una maldat freda i migrada, sense cap fi ni cap raó, la va posar empresonada i la retén en sa presó. I en va és que clami folla ardida. Qui xurcament l'ha condemnat,
ha de negar-li per la vida son dret d'amor i llibertat. Van fer botxí d'un home. General i la marquesa no es poden veure ni dragar. No és pas d'avui s'antipatia, que ve de fa molts i molts anys. Fou la marquesa l'estimada, lo general fou l'estimat, i entre un i l'altre no sabia que dir ni fer sa majestat. L'un era el març del gran imperi, l'altre la Venus de Palau, i del bon rei, entre un i l'altre, va compartir son cor reial. Més la marquesa està gelosa, d'aquell favor poc absolut, i el general, per altra banda, vol disposar-ne a llibre gust. Lo general i la marquesa no es poden veure ni dragar. Tot lo que en vol ho exigeix l'altre de sa benigna majestat. En dos partits que s'avorreixen, los cortesans s'han dividit. L'un està amb ell, l'altre està amb ella, i està el bon rei solet enmig. Hi ha un castell voltat de boscos no gaire lluny de la ciutat. Se n'és prendada la marquesa, se'n pren del punt lo general. Lo rei que fa? Castells i terres. Compra i parteix acte seguit. Don la meitat a l'estimada, l'altra meitat al bon amic. Han passat anys que el temps no es para i corre sempre alineat. Surt una arruga a la marquesa, renqueja un poc lo general. Sa majestat vol estar alegre com li pertoca un rei reial. Sol lo jovent porta alegria, cerca jovent sa majestat. Ve un altre març i un altre Venus a compartir lo cor reial. Lo general i la marquesa s'han retirat a llur castell. Passen 9 anys, més la quimera, amb bona fe no passa pas. Los dos veïns no es poden veure, no es poden veure ni dragar. Lo general, quan surt de casa, tomba a l'esquerra a poc a poc, sent girar el cap, tomba a la dreta si va la dama a prendre el sol. Servent dels dos, quan això veuen, seguien l'ull enriallats. Bé va arrelar la gelosia de la marquès i el general. Rere el castell ve la boscura, de la boscura ve el torrent. Una paret ben alta i ampla, de cap a cap, marca el mitger. I a trenc de jor, quan encara dormen, fiblats de xacres los dos vells, sou del refrec, dolces petjades a cada banda de paret. Los moixonets tritejaven discretament, tots encallat, i diligents les sargantanes guaiten de dintre de llurs caus, l'esvelta jove de misela que hi estava cap al torrent, l'altiu dragó d'altra banda cap al torrent va encara més llest. Sobre les puntes inclinades del cap de vall de la paret s'atorç un bust, després un altre, i sona el punt dolcíssim ves. La gentil neta de la dama i el fill petit del general de nou s'ajuren 100 vegades que fins l'amor s'estimaran. I retorcent-se tant de riure, passa el torrent per sota d'ells. I els moixonets salten i piulen davant sos caps, acostadets. La duquesa s'empentina amb una pinteta d'or. Té els cabells fins com la seda, oli olor, la cara com pom de flors.
La duquesa es fa les cues, los cabells de dos en dos. No les trenen ses manetes, sinó les d'un vell minyó. Quaranta anys compleix la dama, 40 anys per la tardor. Lo que fe que l'empentina no n'ha fet encara 19. La duquesa se'l contempla a dins de l'espir rodó. Contemplant-se la duquesa, veu que és vell com la pulor. Té els ulls negres com les mores, la clara com blanc mató, i per llavis cireretes, plenes d'una gran dolçor. La dama i a Minerota, lo mateix que un infantó, com li plauen les cireres i les mores i el mató. L'ocofer que l'empentina és donzell molt vergonyós, mentre està clenxant la dama, sent venir-li un tremolor. La cambrera dona agulles, mig rient de transcantó. La duquesa li comanda que li cerqui un mocador. Mocador que és fet de randa de l'ençó. 4 mesos que el va perdre, ningú sap dar-ne raó. I així que surt la minyona, plega de tren el minyó. No plegueu per les agulles, que anirem d'ambos les jo. A cada agulla que llarga, ella gira el caparró. A cada cabell que entrena, l'ocofer perd la raó. Les dues mans li rellisquen del cim del cap fins al coll. Com l'escala li flaquegen, s'arrepenja el coll ben fort. La dama, tot estranyada, tira enrere el caparró i un penjoll de cireretes ja li encau enmig del front. La dama fa somrienta. Doncell, què ha estat això? Ai, senyora, mi senyora! Un gran cobriment de cor. La porta s'era entreoberta, va ajustant-se a poc. La cambrera se n'entorna, oliu-lo, cerca l'altre mocador. Lo cardenal pulsava, pulsava, monsenyor, madama, la duquesa, també n'ha pres un pols. Lo cardenal s'atura, sever i majestuós, aixeca amb dues celles, tot místic, monsenyor. Madama, la duquesa, s'està mirant els dos. Un ull pintat guinyara, guinyara, l'altre i tot. Lo cardenal tremola, lo sota barba roig, i d'improvís engega més que un estornut un tro. Un altre estornut minsa, com ell fa monsenyor. Madama els hi contesta amb un to coquetó. Un quart que fan visita, mig quart que no sou mot. Tot quan podrien dir-s'hi, anys fa que ho saben prou. Per baix del jardí passen donzelles i minyons, les cares ben juntetes, l'obraç entorn del cos. Se miren les finestres del castellàs tristoi, les miren amb enveja, les miren amb rancor. Aquells de dist pleixalen, qui fos com ell jo els toc, i es perden bosc endintre, cremats, fent-se un petó. Lo cardenal pulsava, pulsava, monsenyor, madama, la duquesa, també n'ha pres un pols.